Sant Miquel de Campmajor tornarà a preguntar als veïns i veïnes en què volen invertir 12.000 euros del pressupost municipal. Aquests seran els segons pressupostos participatius del municipi i aquest any s'afegeix com a novetat la possibilitat de modificar també les bases de participació. Així doncs, abans de recollir les propostes, es vol demanar als veïns i veïnes que participin en l'elaboració de les noves bases. Entre les condicions que podrien modificar hi ha els topalls de pressupost mínim i màxim que han de tenir les propostes, ja que en la primera edició s'havien marcat límits per garantir que es pogués executar més d'un projecte. El primer any, nosaltres ja vam partir d'unes bases que va marcar una mica l'Ajuntament i a partir d'aquestes bases va fer el procés participatiu. Ara volem fer un pas més, que els veïns ja participin amb alguna part d'aquestes bases, puguin participar en veure quins canvis i millores hem de fer respecte a les que es van fer el 2020. Evidentment, hi ha unes bases que no podem tocar perquè a nivell legal nosaltres hem de complir una sèrie de coses, però sí que hi ha altres que són criteris més subjectius, no? que aquí poden partir més de la ciutadania i volem intentar doncs, que s'adaptin a les necessitats de la gent també. Aquest procés participatiu es farà al llarg d'aquest 2022 en diferents fases, de manera que al llarg dels propers mesos i un cop aprovades les noves bases, els veïns i veïnes podran presentar propostes i finalment votar per escollir les guanyadores que s'executaran al llarg de 2023. La partida serà també d'uns 12.000 euros, com en la primera edició, i es preveu fer jornades de participació per franges d'edat per escoltar i recollir propostes. Jo crec que en franges d'edat sí que han d'anar separats perquè els interessos són diferents i és una manera de donar un espai a que els nens i nenes vagin agafant aquesta cultura, no? de la participació, i el fet que estiguin sols durant que se senten, clar, molt més lliures que no quan estan en un grup on hi ha adults, on a vegades doncs, els adults els hi poden menjar el terreny i no deixar que participin el suficient. No? Recordem que en els pressupostos participatius anteriors van votar un 26% de les persones que podien fer-ho, que eren tant veïns i veïnes empadronats com altres persones inscrites al Registre de Participació Ciutadana, que no vivien a Sant Miquel de Campmajor però hi estaven vinculats per diversos motius. Les propostes que van sortir guanyadores, la senyalització de 5 rutes saludables, la instal·lació de papereres selectives i un rocòdrom infantil, ja s'han executat.